Senyores i senyors, bona vesprada a tots de nou. Ja tenim l'acte del jurat, ja tenim les puntuacions que corresponen a les bandes que han participat en esta secció primera del 39 certamen provincial de bandes de música. Dos primers premis, atenció, el primer, 336 punts per a la cultural instructiva Unió Musical Genovense del Genovès. Menció d'honor, 361 punts per a la Unió Musical de Godelleta. Anem a procedir a la entrega dels premis. Demanem la presència de la presidenta del Palau, la senyora Mairen Beneito. Director i president de la banda de Genovès. Director i president de la banda del Genovès, per favor, si són tan amables, de pujar a l'escenari a replegar la placa commemorativa. Está el presidente por ahí. El alcalde que no se embalsa, que puche también, por favor. Señor Llopis, acompaña a la segunda banda. Demanem la presència del director i president de la Unió Musical de Godelleta.
Bé, fins així les bandes que han participat en la secció primera i a continuació anem a escoltar les audicions de les bandes que participen en la secció quarta.